Estem compromeses amb la Fira i l'entitat València Canvia pel Clima des del començament, perquè pensem que l'alimentació és un eix fonamental pel que fa a la lluita contra el canvi climàtic, ja que la indústria alimentària és una de les principals causants de gasos d'efecte d'hivernacle. Així que pensem que el fet de consumir de forma saludable i sostenible és fonamental per fer una transició ecològica. A Justícia Alimentària treballem sobretot des de l'àmbit de l'educació formal i no formal i també en incidència política, per fomentar la transició cap a una alimentació més saludable i sostenible i fomentar la sobirania alimentària com a idea de forma transversal tant en els currículums educatius com en l'educació no formal, per exemple, els menjadors escolars a través de l'escola d'Ampes. En la vessant d'incidència política estem fent diferents reunions, treballem en el Consell Alimentari Municipal i en diferents entitats per tal que les polítiques públiques comencen a treballar a favor d'aquest tipus d'alimentació saludable i sostenible.